Fa 30 anys que Pep Bou volta pel món bufant i fent bombolles aquest granollerí que l'any 1982 presentava l'espectacle Bufa Planetes, el primer elaborat íntegrament amb bombolles. Tres dècades més tard, el torna a fer girar per tot el món, ha anat afegint coses noves a l'espectacle i fins i tot ha modificat el nom. Fa uns quants anys, té 4 anys, 3 o 4 anys, a Barcelona li vam donar una cara nova, un vestuari nou o unes músiques noves, i bé, els petits detalls d'interpretació de la història. Llavors, per fer una mica una cosa per dir bé, tornem però renovat, refet, reiterat. Aquesta re ens va agradar afegir-la davant i ja diu així. Però en definitiva l'estructura és la mateixa perquè penso que ho ha de ser. És una mica el Bufa Planetes i el Rebufa Planetes són una mica com l'ABC de la meva trajectòria en bombolles. Als inicis de la seva carrera, Pep Bou feia de mim i actor, però de seguida es va sentir atret per les bombolles. De fet, porta 30 anys investigant el seu comportament i dissenyant noves fórmules. Ara que la tecnologia és tan present a la nostra rutina, considera que els espectadors se segueixen emocionant amb aquest art tan manual, el de fer bombolles. A més, aconsegueix encisar els més petits. Jo penso que davant d'una bombolla tots ens quedem embadalits, perquè una bombolla té una cosa que no acabem d'entendre massa, que és una esfera, té una pel·lícula d'aigua i sabó tan fina i que es descomposa colors i fais un mirall que t'ensenya l'entorn del dret i del revés. És una cosa que gairebé ens pensem que no és real del tot, no? Per tant, és fascinant. I encara que estem en un moment que la tecnologia sembla que ens hagi ja de ser persones que ens sorprenguem poc, amb les bombolles ens sorprenem sempre. Els seus espectacles s'han programat per tots els continents. Ha actuat a altres països, com França, per exemple, on pensa que les institucions i els programadors l'han valorat més. Però en Pep Bou també se sent agraït amb el reconeixement del públic català, ja que es tracta d'un públic molt familiar. Penso que Catalunya, en general, m'ha acollit molt bé el públic, però sí que a nivell més doncs, institucional o de programadors i tot això, de vegades hi ha hagut una mica la impressió de que aquest encara fa bombolles, no? I bé, això ha passat i no, tampoc passa res, però potser a fora, sobretot a França, m'han reconegut potser com un espectacle amb un contingut poètic i d'un valor estètic i emocional que l'han volgut programar a grans teatres de tot tipus. Aquí potser doncs, ha costat una mica més, però tot i així no estic valorant massa si actuo més a fora. Certament actuo més a fora que aquí, però que tampoc passa res. Els escenògrafs Jordi i Josep Castells, de Cardedeu, són segurament les dues persones que més han col·laborat amb els espectacles d'en Pep Bou. La seva amistat fa molts anys que dura. Als inicis de la seva carrera feien els cartells dels seus espectacles. Ara fan l'escenografia. Vam començar fent-li els cartells, els primers cartells que ell tenia i que encara doncs, ara els ha tornat a reutilitzar. I llavors, escenografia i cartellisme, això és el que hem fet, a part d'una amistat doncs, extraordinària i molt forta. És un home únic al món, on la seva meticulositat, la seva preparació, rigor. El seu rigor de mètode, les seves ganes sempre d'investigar i de trobar noves formes per no avorrir per ell mateix, a arribar doncs, a coses que ni ell mateix es plantejava. I la gent ho deia, això no pot durar, perquè se li esgotaran els recursos, la imaginació i tot plegat. Doncs és tot el contrari, o sigui, sempre sorprèn. En Pep Bou portarà els seus espectacles aquest any a Barcelona, a Tordera i a Sant Joan d'Espí.